Sí? Ei, molt sentiu tots. Beníssim. Com estan? Sí, molt bé. Allà, senyores i senyors, molt bon vespre a tothom. És un plaer estar aquí amb tots vosaltres i amb aquells tres companys d'escenari tan potents. M'acaben de dir que els he de presentar. La primera és Nelara Almarcegui, és artista, que és de Saragossa, si no vaig malament, així que em dirigiré a ella en castellà. La seva obra l'explicarà millor ella, però posa en tensió els espais d'oportunitat de les ciutats i l'utilització de recursos que se necessiten per produir les nostres ciutats, i ha exposat a Venècia, a Amsterdam, a París. Vos recomano que la cerqueu per internet, Nelara Almarcegui. En Curro Claret és dissenyador industrial. Ara me passaré un poc, però podria dir que és un dels pocs dissenyadors que m'interessen, perquè dins el seu disseny és capaç d'afegir aquesta anàlisi crític dels temes que vol resoldre, i per tant, a vegades, no, té aquell joc, m'ho estic inventant, si te faig vergonya aliena, em pots dir que tu no en tenies ni idea, que fa aquesta cosa que entre el disseny i a vegades la producció artística per visibilitzar problemes que a vegades té la nostra societat de consum. I a més, supos que el coneixeu per la seva peça T300, d'aquell banquet, d'aquest taburet, aquell tamboret que segur que heu vist per tot, i després, quan haguem acabat això, li demanaré si això T300 té a veure amb el Terminator, perquè té un nom un poc així. El Lionel Billiet ve de Brussel·les, és bioenginyer, forma part del col·lectiu Rotor, que vos el recomano també completament. Rotor té dues parts, una és la part de disseny, on se dediquen a fer projectes arquitectònics de paisatge, d'urbanisme, molt de la vessant de la reutilització i el reciclatge, però després tenen un spin-off que és Rotor DC, de Construction Company, que és aquesta part que se dedica a la deconstrucció, se sent malament, a la deconstrucció d'edificis, no? I el que fan és això que se'n parla com a mineria urbana, i per tant desmunten components i els posen, no, una altra vegada en circulació perquè se puguin reutilitzar directament. Per tant, estem molt contents d'estar amb vosaltres i vos demanaré un aplaudiment per ells, per favor. Bueno, si hem de parlar de ciutat circular, fa molts anys que sabem que la natura no existeix la idea de residu. Això de residu és de l'economia lineal, no és vera. També sabem que representants polítics ho saben, perquè estan registrats en els mitjans de comunicació. Per tant, a lo millor, una de les primeres coses que podríem fer, perquè avui volem ser molt propositius, és demanar que se canviïn els noms de les direccions generals de residus, que no sé per què no se diuen direccions generals de recursos. A tal efecte, per exemple, l'informe de la Generalitat dels residus municipals, no, això que llencem a les escombraries, del 2021, mos informa que a Catalunya es varen recollir 4,4 milions de tones. No? D'aquells 4,4 milions de tones, 400 tones, és un 10%, forma part, per exemple, de la fracció d'orgànic. I orgànic, això vol dir que si tot ha anat bé, això és directament compost. Per tant, aquí s'han produït 400 tones de compost, que és un recurs en estat pur per millorar la qualitat productiva dels sòls, i que, a més, és valuosíssim en la lluita del canvi climàtic, perquè sabeu que el compost millora l'absorció de CO2. Per tant, sabem per un article de La Vanguardia, no, que el 2020, ho sé jo perquè l'he vist ara fa dos dies, que l'Ajuntament de Barcelona els últims anys ha estat millorant la recollida selectiva, la recollida porta a porta, targetes individuals de punt verd. Aquest mateix article explicava que potser una de les assignatures pendents és la reparació i l'intercanvi. M'agradaria que aquesta pregunta anés primer per Curro. Tu que tens una, no, com una activitat professional directa amb això, tu quina experiència personal en tens? Bona nit. Bona tarda. Gràcies per la invitació i els que feu això possible. I compartint aquí amb ells gent molt admirada. Sí, de fet, clar, sabem que hem de fer les coses molt diferent
I quan ara introduïes aquests datos, no, que són coses, sonen com una mica abstractes a vegades, però realment posen en evidència, doncs, que hem de viure d'una manera bastant diferent. A la pràctica que jo que em pugui tocar més directament i que té que veure, doncs, amb la reutilització dels recursos de materials, en concret de fusta, sobretot quan et referies abans a aquesta peça, doncs crec que darrere, amb el temps, no? Fa molts anys que estem amb això i potser comences a veure que com deriven i com en el fons, doncs, és una barreja, no només d'un interès per gestionar d'una altra manera la nostra materialitat, sinó també aquesta oportunitat que quan treballem amb associacions, amb Arrels Fundació, amb altres organitzacions, ens permet connectar grups, col·lectius que estan una mica al marge i intentar trobar moments que puguem compartir amb el conjunt de la ciutadania. Clar, aquests termes que utilitzes tu, reparació, sí, és, jo haig de dir que aquesta pregunta ja la sabia i m'ha costat, però encara no m'acabo d'en sortir, en el sentit que jo crec que sobretot per mi m'ajuda més a entendre aquesta idea com de transformació, no? I quan s'utilitza aquesta geometria, el cercle, el cicle de les coses, la transformació en el sentit que algú en un moment donat, per unes circumstàncies, doncs, agafa un altre paper i després no sabrem què passarà, però n'agafarà un altre. I aquesta idea de transformació ens ajuda també per la mini tasca que fem nosaltres, de que quan utilitzem aquests recursos, intentar tenir la consciència que ara els utilitzarem, en el nostre cas, per fer mobiliari, però ja els treballem amb la consciència de que fem un tipus d'unions i de manipulació que després d'aquí uns anys faran un altre paper i no els hem de, vull dir, els hem de tractar amb prou cura com perquè aquest pas, doncs, pugui ser d'una manera molt natural, no? Llavors, esquivo una mica la teva pregunta perquè l'Ajuntament ho estan, clar, estan fent aquests espais per estimular la reparació, per estimular una actitud amb la gent, per ficar-se allà amb les mans a reparar les coses, no? Clar, aquí segur que tenim molta cosa a fer, però ho sento, que ja no sé d'on anar més lluny. Bueno, vaig trucar al Curro per conèixer-nos un poc, no? I que no fos tan fred de trobar-nos aquí a un escenari, i li vaig demanar un poc que me contés segurament quines coses li havien passat, i sí que va tenir com aquest tema de que quan estaven buscant aquestes fustes velles per poder fer aquells tamborets reutilitzats, vareu tenir un petit trull que es veia que no podíeu recollir aquests, no? Aquells materials que estaven com a de vora els containers o alguna cosa així, no? Sí, sí, vam començar, clar, inicialment sí, anàvem directament, no?, per la nit amb grups i recollíem les coses. En un moment donat se'ns va dir que ja no podíem fer això, no? Tècnicament parlant es veu que tu pots agafar-ho abans que arribi al terra. O sigui, si hi ha una persona que està traient alguna cosa, si ho agafes abans que toqui al terra, no et passa res. Però si ja toca al terra, forma part ja de la propietat de l'empresa concessionària, de la gestió. L'Ajuntament llavors ens va facilitar, de fet, ens van donar permisos per anar als punts verds, i en fi, hi ha un esforç gran, no? També ho percebim. Però tot i així, això no pots evitar pensar en aquesta sofisticació, en aquesta burocratització de la societat que vivim. Aquí i a fora també, també amb tallers que hem fet fora, també a Àustria, o, vull dir, tots s'han de fer papers i s'han de fer protocols i coses. I el que al final això, clar, té un impacte sobre la nostra activitat, evidentment, perquè
limita molt no només la capacitat de fer, sinó també la consciència que jo crec que hi ha darrere també avui d'entendre d'on venen les coses, d'on surten, del valor, del pes de travessar la ciutat amb una fusta aquí. O sigui, té moltes implicacions que van molt més enllà de la paperassa, però que penso que això després tu ho trauràs, però que ara mateix és una mica és una sensació molt estranya de que això no acabem d'acabar de reaccionar adequadament i això ens passa a nosaltres, però segur que perquè hi ha molts grups treballant també amb aquesta voluntat que es troben en aquesta situació de la paperassa. Efectivament. En aquesta sessió d'ara ho farem un poc al revés en tema de torn de preguntes i anirem obrint aquell torn de participació en so públic cada vegada. Per tant, ara mateix vos convidam que si qualcú vol fer qualque aportació amb aquell tema, que si coneix la normativa exacta d'aplicació, no, de com se pot recollir un producte o l'altre i mos vol il·luminar. Jo faig feina a l'administració pública i som coneixedor de que costa molt impulsar polítiques noves, costa molt promoure nova regulació i costa molt fer-ho posant coneixement de la ciutadania. Per tant, si qualcú té cos de coneixement més actualitzat que puguem tenir, ara mateix vos agrairíem que mos ho comunicàssiu i que obriguem un torn de paraula si ho considerau. Tenim els nostres hostesos i hosteses que tenen un micro per vosaltres. Qualcú vol dir qualsevol cosa? Bueno, comencem un poc fred, en el segon anirà millor. Tres, sí, una paraula, molt bé. Bé, l'altre dia, bueno, fa un parell de setmanes, es van fer unes jornades de Regenerem Barcelona, on estava el Santiago Cirujeda, i explicava que ells com estan treballant amb tot aquest tema de la circularitat, no? I es veu que ara hi ha una nova llei d'economia circular que bonifica les empreses o les administracions a posar excedents o materials, a bonificar a nivell fiscal, posar excedents o materials que no tenen ús, no? O que potser tenen una petita tara, i a vendre'ls a un preu molt, molt baix, menys del cost de producció. Que bé, buscarem aquesta normativa i mirarem d'aplicar-la. La nova llei de circularitat d'economia circular. I és estatal o és catalana? Sí, és estatal. És estatal. Sí. I llavors es va aplicant per anys, però van molt enrere, moltes coses, però almenys sabem que estarà aquí, no? Com obligaran el 2025 a reciclar selectivament, quan ja ho estem fent. Però bueno, sí que això en aquest any ja s'ha començat a aplicar el tema de bonificar les empreses. Que bé, moltíssimes gràcies. Seguim amb aquell tema del concepte de residu. Expliquei 4 milions de tones de residus municipals no inclouen la part de runa d'obra, la part derivada del sector de la construcció. També, segons números de la Generalitat de Catalunya, l'any 2020 es varen produir 5,7 milions de tones, que són moltes menys que es varen produir el 2006, quan estàvem amb el boom de la construcció, que es varen produir uns 11 milions de tones. Com que teniu una imatge precisa de què vol dir aquesta, no, aquesta mida brutal, tenim avui una Lara que té aquells projectes per visibilitzar els recursos, no, que utilitzam. Lara, si nos quieres ayudar a tener una imagen más precisa de lo que supone los recursos que utilizamos para construir nuestros edificios. Perdona, la pregunta no te he entendido. Sí, en Cataluña se han producido estos 5,7 millones de toneladas de residuos y esto es una dimensión que cuesta mucho, ¿no?, que cada cual se haga una imagen. Y teniendo en cuenta tu experiencia a la hora de visibilizar los proyectos, ¿no?, que tienes como el de Venecia o distintos otros, que has visibilizado el volumen de recursos, ¿no?, que se necesita para construir un edificio o la cantidad de residuos que producen, pues es una invitación para que nos... Mi reflexión sobre el volumen de recursos... Bueno, sí, he mirado algún número, me acuerdo una que no es mi trabajo, pero... Una que era antes de la crisis inmobiliaria del 2008, era el 2006, y era el consumo de hormigón por habitante de España, era
más de un metro cúbico por habitante al año. Este era el consumo. Lo que quiero decir es que la cantidad de residuos generados tiene mucho que ver con la cantidad de residuos, o sea, de recursos que se utilizan, la cantidad de material que se extrae, la cantidad de extracción. De hecho, van unidos. Cuanto más se construye, más resto hay, pero también más se tiene que extraer. Y estamos hablando de recursos geológicos que tienen un límite, que no se regeneran. Entonces, creo que siempre que hablamos de reutilizar recursos, quiere decir que estamos también alimentando la extracción, porque están conectados. Por eso hablamos de un ciclo. Estos son los números que me he encontrado mucho. Acerca de tu pregunta, pues sí, un edificio pequeño, siempre he intentado trabajar con los edificios más pequeños que podía, porque las cantidades son enormes. Pues un edificio muy pequeño, casi una casa, enseguida estás en 300 metros cúbicos. O sea, a poco que hagas ya son 300. O sea, es una cantidad enorme. También revisamos canteras una vez en Basilea, en Suiza, y el volumen de extracción solo de grava para producir hormigón era unas 10 canteras activas en la ciudad. Hay canteras que extraen 1.000, otras unas 5.000, 6.000 toneladas al día. He hecho un cálculo rápido, unas 20.000 toneladas al día en Basilea, en una ciudad bastante rica de Suiza, como ejemplo. Quiero decir que cuando creo que te he entendido 600 toneladas de compost. No sé si era al día o... Las 400 toneladas de compost es lo que se ha producido en un año. Me parece poquísimo, la verdad, comparado con los volúmenes de... De residuos, de obra... De material de construcción, tanto de demolición como de construcción nueva. En fin, que lo que quiero decir es que la escala de la construcción es una monstruosidad. Y bueno, en fin, solo hay que mirar alrededor. De hecho, para quien no conozca su obra, tiene estas instalaciones en las que cuando hacen una demolición de un edificio, lo que hace es como colocar todo el resultado de esta demolición como en forma de árido. No sé si lo trituráis de alguna forma selectiva y hay como una especie de montaña de árido que debe ser el material que ha salido del edificio. Y esta montaña de árido casi tiene el mismo volumen del edificio original. Es algo que llama muchísimo la atención. Sí, sí, exacto. Es una instalación que se llama la montaña de escombros, en la que mostramos los escombros de una casa que se acaba de demoler. Es una instalación que muy odiada, que se ha criticado mucho, se dice que es megalómana. Pero en realidad lo que mostramos son los escombros de una casa. Es que una casa tiene eso, o sea, no es que yo sea un monstruo, es que la construcción es grande, el volumen de recursos. Y ya digo, suelo trabajar con las casas más pequeñas que podemos, porque realmente, viniendo del arte contemporáneo, pues no podemos mover tanto material. Y trabajo con las empresas demoledoras que me dejan los escombros. O sea, son ellos mismos que demuelen y nos dejan los restos de su trabajo habitual. Cada día hay cientos de miles de demoliciones. En un país. Cientos de miles, por decir algo. Pero vamos, dinamitados de canteras también hay unas cuantas. Hoy ha debido de haber unas cuantas dinamitados de canteras. Quien tiene bastante controlado el número de demoliciones creo que es Lionel de Rotor. Pronto seguiremos con la parte de runa, de obra. Yo creo que profesionalmente, ahora mismo... sí que hay una... Excuse me, I'm going for English. Sí, disculpa, que ara parlaré en anglès. Hi ha Lionel en anglès. No sé si tots vosaltres duis un aparatet, si no teniu l'anglès. No és vera? Vos pareix que me puc dirigir amb ell en anglès? Sí, ja? Lionel, I believe that... Sí, penso que el tema de la demolició d'edificis és un tema sensible. Probablement... Des de la publicació del llibre Plus, fa 15 anys, i ara som més sensibles al tema de les demolicions. I és cert que no parlem tant sobre les extraccions, per exemple, quan es construeixen els edificis en llocs molt naturals, com platges o així, sí que ens preocupa. No sé si coneixeu Life Platera, que és un projecte a la platja de l'Estartit, a Girona, on hi ha un pla urbà que es va fer al costat de la platja i gràcies a fons europeus van retirar tot el formigó i l'asfalt per recuperar els espais naturals
per recuperar els serveis naturals que proveix. Jo crec que és bastant interessant de coses que s'han fet últimament a Catalunya en recuperació d'espais naturals. But besides of this... Però a banda d'aquesta mena d'excepcions, ens podries ajudar a pensar en el procediment o quan hem de fer una demolició? Què em penses de l'afirmació mai una demolició, mai derruir? Gràcies per aquesta pregunta. Jo diria que aquest tema de demolició o no normalment depèn del context. Evidentment que hi ha situacions on una demolició és la resposta correcta. Estem parlant de projectes, per exemple, on cal recuperar un ecosistema, com deies tu ara, no? Doncs entenc que en una situació així, sí, clarament és la solució correcta, però en general... Bé, si parlo del context que conec millor, que és el context de la ciutat i la regió de Brussel·les, és una ciutat que, si mires els edificis que s'estan demolint a dia d'avui, sorprenentment, són els que es derroquen són relativament joves. Els que més estan en perill d'enderrocament són els edificis més joves, els dels 80, els dels 90, i la tipologia, els grans edificis que s'estan enderrocant a dia d'avui a Brussel·les són edificis d'oficines, i és molt específic de la ciutat, perquè hi va haver un gran augment de superfícies d'oficina als anys 60-70 a Brussel·les. Fins i tot hi ha un terme, que és la brusselització, que vol dir una construcció d'edificis d'oficines descontrolada i a gran escala. I tots aquests edificis, teòricament, es podrien reconvertir o remodelar, però normalment s'escull l'enderrocament per motius que no tenen res a veure amb l'estat tècnic de l'edifici, sinó més aviat, o de fet, en algunes situacions el constructor prefereix enderrocar l'edifici i construir-lo exactament igual perquè és més barat o perquè poden adaptar certs aspectes de l'edifici o perquè volen una alçada de sostre diferent, pensen que el sostre és massa baix o de vegades és massa alt i l'enderroquen simplement. Tenim aquesta idea de l'enderrocament precoç o abusiu a gran escala i la majoria de gent a Brussel·les de manera intuïtiva ja ho sap, però no tenim les xifres. Tenim xifres com ara la que has esmentat, aquests 5,7 milions de tones a Catalunya. A la regió de Brussel·les, que és més petita, és 1 milió de tones per any. Però aquesta xifra abstracta no ens diu d'on ve, d'on venen els residus, d'on ve la runa. No he vist mai una llista del top 10 de creació o generació de runa o de residus d'obra en l'última dècada, per exemple. I donada la nostra feina amb Rotor, tot sovint ens han convidat a intervenir en edificis just abans de començar la transformació o l'enderrocament, doncs per recuperar materials reutilitzables. I tot sovint és una proporció petita de l'edifici la que podem recuperar d'aquesta manera. Tot sovint som un actor molt petitet que intervé en edificis molt grans, però gràcies a aquest paper hem vist altres coses i hem estat presents i tenim un lloc privilegiat en el sector de la construcció perquè hem vist tots aquests edificis just abans de la seva transformació o enderrocament. I és una cosa que... Bé, crec que les xifres que hem mencionat,
el milió de tones de residus es podrien reduir dràsticament si els enderrocaments es limitessin a les situacions on realment és necessari. I creus que hi ha alguna manera de restringir-ho, això? Ho podem restringir? Podem restringir els enderrocaments d'una ciutat? Podem controlar o regular de qualque manera les demolicions que es fan amb edificis privats? Sí, crec que sí, que podem fer quelcom en aquesta línia. Per exemple, una manera de fer-ho és promoure formes interessants o innovadores de reconvertir edificis existents. Crear una cultura arquitectònica que valori els edificis que ja tenim. Hi ha molt a fer des del punt de vista i a un nivell purament cultural. I d'altra banda, la normativa també, per exemple, la manera d'otorgar els permisos d'obra, també fàcilment es poden incloure aquests aspectes. A Brussel·les, en els darrers anys, els constructors saben que si fan un enderrocament complet i una reconstrucció, és possible que els rebutgin els permisos o potser el procés sigui molt més llarg fins a aconseguir el permís. I això, mica en mica, va canviant la mentalitat. I tot sovint la decisió d'enderrocar un edifici de 40.000 metres quadrats és una decisió que es pren en un moment molt inicial del projecte i ho fa un grup de persones molt petit. I de vegades no tenen ni un arquitecte encara. I el constructor, el promotor, mira unes taules d'Excel i pren la decisió. Qualsevol petit canvi en l'equilibri econòmic o en el retard dels permisos o en les opcions d'aconseguir un permís pot tenir un gran impacte en els residus. Quan parles de les oportunitats d'aconseguir un permís, estàs dient que hi ha una normativa que ho regula? Hi ha algun article específic a les lleis de la ciutat, a les lleis d'urbanisme que et poden ajudar o que poden fer-te replantejar-te enderrocar un edifici, per exemple, els edificis que no estiguin en una llista d'edificis de més de X anys o de certes qualitats? No sé si hi ha algun criteri com aquest a la normativa o el sistema és diferent. Bé, històricament, en les últimes dècades, normalment es feien servir arguments històrics o culturals per conservar edificis, però en els darrers anys també s'han aplicat els criteris mediambientals, han començat a tenir pes aquests criteris per les grans construccions, les grans promocions. El comissari ha de mostrar que l'impacte o el que encarrega l'edifici ha de demostrar que l'impacte en l'entorn és limitat. I aquesta idea de l'impacte en la zona circundant, bé, de la manera que s'interpreta avui, és diferent abans. És l'impacte sobre el medi ambient. És a dir, pots fer servir arguments com ara, si enderroques, estàs malbaratant molts recursos i necessitaràs molts materials nous per construir i tot aquest material haurà de passar pel centre de Brussel·les. Pots crear un argumentari al voltant d'aquest impacte sobre la zona circundant. I qui avalua l'impacte d'aquests enderrocaments? L'estudi l'ha de dur a terme el que demana el permís i l'avalua aquell qui otorga el permís, la llicència. Hi ha una comissió experta a l'Ajuntament que decideix doncs, si l'enderrocament és correcte o no, en certa manera. Bé, miren molts més aspectes i aquest és un dels aspectes que de vegades es tenen en compte. És molt interessant això. No sé si vols explicar alguna cosa més, si no obriré un torn de paraula. Sí, sisplau. He comentat que és que hi ha una comissió per això, si ho entres bé, que avalua els projectes des d'una vessant ambiental
i per tant és un criteri d'una comissió d'experts. Per tant, la llicència no és només una qüestió de criteris objectius, com sol ser la majoria de ciutats espanyoles, volum, alçada, sinó que decideixen si hi ha condicions ambientals que són adequades o no. Jo voldria obrir un poc de debat de què troben vostès de que incorporéssim aquell tipus de comissions o d'assessments que diu ell. Lara. Quería decir una cosa, es que vuestra conversación, en mi experiencia, he estado visitando, bueno, viendo muchos edificios que se han demolido en diferentes países, y en mi experiencia lo que determina que un edificio se ha demolido o no, no solamente es la cuestión patrimonial, sino que hay que mirar mucho el terreno, la propiedad del edificio, las cuestiones de propiedad privada y de precio. O sea, que haya una diferencia entre el precio del edificio y el precio del terreno es lo que al final genera la demolición. Pero ¿quién decide el precio del terreno? Esto tiene que ver con el, ¿cómo se llama? El master plan, el zoneamiento, la planificación urbana. Si un edificio tiene una planta y un terreno, pero se permite construir 7 plantas, está claro que ese edificio se va a vender para construir 7 alturas y va a ser demolido. Es quien da el permiso de las 7 plantas quien genera la. Quiero decir que es el precio del terreno, pero que el precio depende de la administración. Es una cuestión económica, creo, en mi experiencia. Está claro. Y yo creo que lo que está hablando él es que podría llegar a existir una condición en que tú no tuvieras el derecho absoluto de demoler ese edificio, sino que tengas que pedir un permiso y que haya una comisión que te pueda decir, bueno, consideramos que esta demolición no es adecuada. No sé muy bien cuáles son los criterios que utilizan esta comisión de expertos de Bruselas, pero parece ser, ¿no?, que a lo mejor en el caso de un edificio de planta baja, que tú puedas tener una edificabilidad potencial de 7 plantas, seguramente sea muy complicado, pero a lo mejor un edificio que ya tiene 6 o 7 plantas, a lo mejor con esta voluntad de reducir el volumen, ¿no?, de escombros, es posible que te denieguen ese permiso por su carácter ambientalmente negativo, ¿no? Jo volia obrir això com a públic. Què trobarien vostès? Qualcú es vol pronunciar en aquell tema? Què trobeu que pugui haver una comissió d'experts a l'Ajuntament que pugui denegar la demolició d'un edifici per condicions ambientals? Bonica pregunta, Carles. Bonica pregunta. Fa uns anys a Europa va començar una idea que es deia Nearly Zero Energy Building i feia referència a aquells edificis que tenien... Es volia aconseguir uns edificis pràcticament sense el consum. El Nearly era el truco perquè cada país definís què volia dir quasi zero. Molts vam considerar que era absolutament, diguéssim, que era insuficient i abogaven per una cosa que li dèiem NZIB, Nearly Zero Impact Building. No? Què vol dir? Vol dir que a la manera amb la qual nosaltres pensem la nostra construcció hem trencat un cicle que més o menys es produeix farà uns 150-200 anys, en els quals tots els sistemes constructius eren reversibles. Reversibles vol dir que de la mateixa manera que muntàvem podíem desmuntar i per tant podíem reutilitzar 100% pràcticament tota la matèria. El segon principi de termodinàmica és inexorable per tots. Tot tendeix al desordre i per tant és molt difícil de poder revertir. Però si a més els sistemes constructius que utilitzem són no reversibles, i el cas més clar és el del formigó, ostres, ens estem fent trampes al solitari des del principi. Per tant, torno a reclamar aquí una vegada més, bueno, pues que escolta, que no deixem-nos de fer trampes i per tant, aboguem, no per una comissió d'experts que avaluï si allò es tirarà i tal, no, senzillament, l'impacte ha de ser o zero o pràcticament zero. I què vol dir això? Vol dir, com els lacatons basal, never molished, ever. És així, no hi ha, o sigui, no hi ha un terme mig, no. Vull dir, si no, ens anem fent trampes contínuament. No, només faré servir una miqueta de formigó, una miqueta... No, ens fem trampes, no pot ser. Molt bé. Algú més vol aportar alguna cosa en aquell sentit? Encara no hem calentat motors prou per tenir un poc més de participació. Vinga, anem. Sorry, I hope you don't mind I ask my...
Sí, espero que no sàpiga greu que faci la pregunta en anglès, no, no. I ara, crec que com a mínim per una persona li semblarà bé. Sí, has parlat d'un canvi cultural entre la comunitat d'arquitectes, com a mínim a Brussel·les o a Bèlgica, o més en general. La meva pregunta és, estàs veient aquest canvi? Veieu que els arquitectes cada cop dubten més a l'hora d'acceptar projectes amb un impacte més gran o on s'hagi d'enderrocar? Aquest enfocament soft que estaves descrivint funciona? Veus un impacte tangible d'aquest enfocament més tou que comentaves? En primer lloc, m'agradaria precisar que no crec que Brussel·les ho estigui fent millor que altres ciutats. Jo parlo de Brussel·les perquè és el que conec. I sí, personalment crec que aquesta mena de petits canvis de mentalitat tenen un gran impacte sobre la manera com ens relacionem amb la materialitat. Penso que podria ser un punt en comú en la nostra feina, a la feina dels tres ponents, que hi ha un esforç perquè aquestes qüestions de la materialitat es concretin, es facin qüestions reals i no abstractes, perquè construir no és un model en 3D que màgicament es converteix en realitat. La construcció té costos pel que fa a recursos naturals i es produeixen residus quan es construeix i quan s'enderroca. I conec a molts arquitectes que s'han tornat molt sensibles cap a aquestes qüestions i que també ho tradueixen en noves formes d'arquitectura o formes sorprenentment estètiques, que també són inspiradores. Un projecte com ara la Sala Beckett, aquí, al teatre la Sala Beckett, aquí a Barcelona, de Flores i Prat, és un cas en què han escollit treballar amb materials recuperats i això ha portat a un resultat no només molt sorprenent i un tipus d'estètica completament nou, completament nova, sinó també el procés, la manera com van dependre moltíssim de dibuixos a mà alçada, dibuixos a mà i no una composició d'interiors habitual. És sorprenent i crec que un projecte com aquest també té el potencial d'inspirar a altres. A Brussel·les estem molt pendents d'aquesta mena de projectes. Hi ha una que hi havia estat primera, però si voleu anem per ordre. Hola. En relació al tema dels permisos i llicències que estava parlant, que estava comentant el company, dic aquí, d'una banda va per l'enderroc i d'altra banda per llicència d'obres. Vull dir, dic que he treballat una temporada de dintre, diguéssim, i el procés no em sembla gens coherent. El tema d'enderrocs és una fitxa que s'omple mig automàticament i ningú li fa cas i ningú revisa, cosa que jo no comprenc. I li diu, bueno, un xec, val? Ja la fitxa està completa, està la documentació endavant i no miren realment el volum de residus que hi ha i tampoc ho vinculen amb la futura construcció. Per tant, si són llicències que van per separat, una cosa tan simple, diguéssim, com donar-les lligades i relacionar-ho amb què s'hi farà, saps si realment és coherent o no tirar això. L'administració, bueno, des del punt de vista que experiència mínima, personal, el que he vist és es preocupa de que potser de que no hi hagi un buit urbà X temps, perquè això no queda bé de cara a la gent, però no es preocupen realment de què implica tot aquest enderroc. Vull dir, en realitat només és, vale, no pot estar buit X temps perquè no ens interessa de cara al ciutadà que hi hagi un solar buit, però més enllà d'això no em preocupa res del que es faci amb aquest enderroc.
ni, bueno, llavors potser seria una manera des de dintre mirar-ho d'enfocar diferent per tot el que implica tots aquests residus de la construcció. Ja, ja està. Molt bé, moltíssimes gràcies. I ara hi ve una altra pregunta allà darrere i després seguirem amb el tema i després tornarem a obrir. No estigueu... No passeu pena. Hola de nou. Jo volia explicar un cas concret on hi ha hagut diàleg amb l'Ajuntament. És un cas del Poble Nou, que d'unes naus industrials que estaven que es volia conservar la memòria històrica, no es volien derrocar, però es veien afectades per un pla de millora urbana, on aquelles naus, per doncs, una inversió immobiliària, anaven al terra. Llavors, amb unes al·legacions, una justificació, hem parlat amb l'Ajuntament i aquestes naus s'han conservat. No? Llavors han mirat com que aquest valor de no enderrocar es pot mantenir, no?, amb el temps. I ha sigut una voluntat per part de l'equip d'arquitectes i de la propietat que no volien esgotar l'edificabilitat que es podia. I vull dir que sí que hi ha un diàleg amb l'Ajuntament i hi ha una manera nova de fer urbanisme que crec que el 22 arroba amb aquest nou 22 arroba més sostenible i inclusiu ho està demostrant, no?, que comencen a haver-hi noves maneres de canviar l'administració. Perfecte, moltíssimes gràcies. Seguirem amb els ponents. Un dels temes que òbviament està subjacent en el tema òbviament de l'economia circular és l'utilització de recursos, no l'ara ja ho parlava abans. Un dels grans problemes que tenim en el sistema capitalista de producció desregulat que tenim és que en general no sabem de on venen aquests recursos. És a dir, moltes vegades no només estem utilitzant recursos locals, sinó que són recursos que venen de molt enfora, on desconeixem els impactes ambientals que pugui tenir a nivell d'extracció, com poden ser desforestació, contaminació de rius, etcètera, etcètera, o fins i tot els impactes damunt les persones. Tant és així que la setmana passada, no, el mes de setembre, la Comissió Europea va aprovar un esborrany de directiva per prohibir el consum de productes a Europa que hagin tingut explotació laboral en qualcuna de les seves fases. Per tant, això el que fa és evidenciar una cosa que tots sabíem i que assumíem en naturalitat, no?, que és que consumíem explotació laboral en el nostre dia a dia. Per tant, si el que es tracta és de reduir el consum de recursos naturals, jo volia demanar a els tres companys, mos podeu traslladar propostes, teniu idees de coses que cregueu que se pugui fer tant a nivell particular, individual o a escala col·lectiva o qualsevol altra idea que puguem tenir perquè això sigui al final, no?, un inici d'una conversa que potser d'aquesta taula de Boira Baixa puguin sortir idees que se puguin acabar traslladant a una administració. Per l'ordre com vulgueu, no es mateix. Clara, vol començar tu, el Curro? Estoy pensando. ¿Qué podemos hacer a nivel individual, también en colectivo? ¿Qué podemos hacer? A ver, entender lo que está pasando. Creo que siempre está bien saber cómo funcionan las cuestiones de extracción. ¿Quién es propietario de los recursos? La palabra esa que se dice recursos, es fundamental aprendérsela. Yo no me había fijado lo importante que es, porque cuando llamas recurso es que ya es para explotar, ya es un material para construir, ya se merece sacarlo, no cuenta nada que haya tardado 300 millones de años en generarse y ya es como para usarlo. Eso ya me parece cuestionable. O sea, ¿qué está ahí para que lo utilicemos y por qué tenemos nosotros derecho a utilizarlo? De hecho, creo que en Ecuador... Me acaba de contar una amiga, es la primera ley que da derechos a la geología. Es que no solo los animales, el ser humano, sino también la geología tiene derechos. Quiere decir que está bien cuestionarse quién es propietario de qué, qué tiene derecho a qué. Y entenderlo lo máximo como para empezar. Luego a nivel individual sí que me parece que se ha puesto mucho en el consumidor y cuando hay una... Perdona, ¿puedes ser más específica en esto que explicas? Es decir, ¿qué significa derechos?
¿Te refieres a la pregunta sobre derechos minerales? Sí. Sí, bueno, sí, esto tiene que ver con un tema con el que estoy trabajando los últimos 7 años, que son los derechos mineros o derechos minerales, mineral rights en inglés, que es la propiedad de los recursos del subsuelo. La geología es propiedad de los gobiernos, que lo dan en concesión a las empresas mineras. Las empresas mineras hacen exploración para poder hacer extracción. Y esto es lo que creo que hay que cuestionar, y de hecho están cuestionando en Ecuador. Bueno, ahora ya hay que ser casi un idiota si no lo cuestionas. O sea, creo que ya casi hay ya consenso en esto. Y yo lo que hago es que me estoy haciendo propietaria de derechos mineros de yacimientos de hierro en diferentes sitios, más bien donde me dejan. Lo intenté hacer en Alemania y Aragón y fracasé, y conseguí por primera vez en Noruega, luego en Austria y en Suecia. Tengo derechos mineros de hierro, yacimientos de hierro. Y como los tengo yo, están protegidos porque son exclusivos. Los derechos mineros son exclusivos. Y como los tengo yo y no los voy a extraer, no hay empresa minera que los pueda tener. Son concesiones de hierro. También tuve derechos de un pequeño volcán de Valencia, la lava de un volcán, para la extracción de... Sí, parece de risa, pero es verdad que los tengo. Y es todo un marrón legal, porque son derechos de exploración, que es el primer paso antes de la extracción. Entonces, tengo el derecho a explorar la geología, el yacimiento de hierro, pero también la obligación de explorarla. Y bueno, esto lo estoy haciendo a nivel individual y también como artista. Y lo que hago es enseñar el sistema, el tremendo sistema de propiedad de los yacimientos minerales, que es desconocido. Yo no lo conocía y cuando me enteré me impresionó mucho. Por ejemplo, ¿puedo poner otro ejemplo para que me entendáis bien de lo que estoy hablando? Muy exagerado, pero es cierto. En Rotterdam, donde vivo yo, en Holanda, desde hace 20 años, cuando empecé con este proyecto me di cuenta que Shell, la empresa Shell, es propietaria de los derechos mineros de debajo de la ciudad. Quiero decir que vivo en una ciudad, vivimos todos, y no sabemos quién es propietario de los derechos mineros del gas que hay abajo. Con este proyecto protejo los derechos mineros y consigo que la gente se entere de este sistema, que es curiosamente tan secreto. Cuando se habla de minería es porque ya están extrayendo y no se suele hablar de cómo empieza. Bueno, pues así empieza, cuando se da una concesión. Curioso. La próxima vez te voy a... No, baby, no sé cómo se ha quedado vosotros. La próxima vez te voy a presentar como... artista y minera inactiva. Sí, tengo un problema. Sí, no, bueno, no he contado una parte bonita de los derechos mineros, es que son hasta el centro de la Tierra. Es profundo, sí. Muy bien. No sé si alguno más quiere seguir. Después del nivel de los derechos mineros, os lo han puesto un poco complicado, pero os toca turno. Lionel Curro. Lara, tinc curiositat. Perquè no ens sentim 100% còmodes amb l'expressió de mineria urbana quan parlem d'economia circular, perquè clar, ja es fa servir la paraula mineria urbana, i què en penses? Amb mineria urbana vols dir la nova tendència d'extraure minerals dels residus? Bé, hi ha qui ho fa servir, hi ha una definició àmplia? Normalment és la idea que pots obtenir els materials necessaris per a la construcció a partir de la runa, dels enderrocaments. S'aplica per reduir i reciclar, però ho sentim així també, com a mineria urbana, com a projecte per al sector de la construcció. Sí, jo ho he fet servir fa un moment. Sí, és... Clar, està la problemàtica de l'economia circular, que de fet... que anima a la reutilització del residu, però també, a l'animar a la utilització del residu, també anima a la producció. Es complejo, ¿no? El problema de mi posición de artista es que los artistas traen los problemas, no traen las soluciones. O sea, yo traigo la problemática. Entiendo que lo que acabo de decir es una barbaridad y que da mucho miedo, pero realmente es así. Creo que hablabais antes de la demolición
Y si los arquitectos ya no quieren demoler, claro, la cuestión no es quién quiere demoler, pero también quién quiere construir. Es que están tan ligados, siempre están ligados, la demolición y la construcción. Si no queremos demoler, no podemos construir. ¿Y quién no quiere construir? Siento decir esta, traer este problema, pero es un problema. No estic segur d'estar d'acord. Pots construir coses encara que no tiris ciment fresc i facis una estructura de formigó. Transformar un edifici és construir. Reformar, transformar. Crec que no necessites tones de materials nous per dir que ets arquitecte. A mi la veritat és que sempre em dona la sensació que quan ens fixem en aquells pobles anomenats amb l'etiqueta de pobres, no? I els països doncs, amb economies suposadament més dèbils, on allà la consciència, perquè no els hi queda més remei, del valor d'una xapa o d'unes fustes d'un tablero és molt diferent, és completament diferent. I la relació que s'estableix amb allò, vist des de fora, però la cura que es té amb allò, l'orgull, no? També doncs, et fa com replantejar l'essència també de la nostra materialitat, no? Si clar, com una vegada, així com a visitant, no? Vaig poder anar a visitar unes faveles allà al Brasil i la manera com te les ensenyaven, la manera, o sigui, estaven impecables per dins, estava tot amb una tensió que et destorota com la teva concepció mateixa de què vol dir habitar aquí, no? I evidentment tots els sistemes aquests de mercat i tot el que això especula, tot això. Llavors, de repent, és que a la condició humana se li escapa, no? se li en va. I sembla que si no trobem mecanismes per tornar a una certa essencialitat, doncs caiem, una altra vegada després de l'altra. O sigui que estic fent aquí una mica de no sé què. Però vull dir que és que, esclar, parleu vosaltres de coses que són moviments que a mi em costa intentar relacionar-lo amb els elements que, amb els quals jo em pugui bellugar, que tenen més a veure amb quin és el valor d'això, no? De per què això és important o això m'interessa que després els que vinguin després ho utilitzin o més igual. O sigui, compartim aquí, vull dir, amb el vostre àmbit d'aquesta escala, aquests aspectes de relació directa del que pot arribar a fer una persona, ho cuidaré perquè això, perquè em mola i perquè era de no sé qui, o sigui, aquestes qüestions arriben a vosaltres o és que realment ja vosaltres esteu en una altra dimensió que això ja és irrellevant o és o no arriba a tocar-ho, no? Bueno, però de fet en el final el canvi és un canvi de model i és un canvi social, per tant haurà de passar per totes, no? Per totes les capes i totes les unitats, per tant tot el que se pugui fer des de l'individu en particular per canviar la manera d'apropar-se en aquesta qüestió és igualment vàlida. Per tant, vull dir que això, ells poden estar tractant un tema que afecta no, en el subsol de totes les ciutats de Rotterdam, però de la mateixa manera necessitem
que els ciutadans, cada un de nosaltres, canviem la manera d'acostar-nos a la cultura de consum. I això sí que és una cosa que ho podem fer des de lo més petit, és vera. I think we crec que hem començat la conversa amb els 5,7 milions de tones. Hem començat a un nivell molt macro i llavors estem intentant aterrar, però no hem arribat encara a l'escala humana. Sí, això és el que fa ell. L'escala humana, el disseny a escala humana. Sí, no sé, però... La dificultad, ¿no?, para un individuo responsabilizarse y comprometerse con lo que implica su vida y lo que utiliza la materialidad, cuando llega a esa dimensión de la que vosotros os movéis, parece como más difícil entender las implicaciones de la vida de esa persona, ¿no? ¿Cuál es esa conducta que puede ser relevante para esos macro movimientos? Cómo supuestamente, cuando tú haces ese esfuerzo por preguntarnos algún tipo de propuestas o intentar ser más o menos concretos, en vuestra escala, ¿no? Tú ponías el énfasis de que, bueno, yo soy artista, entonces pongo los problemas, pero imagino que también, ¿cómo entendéis vosotros que se pueden tocar esas cuestiones que están ahí enmerdándolo y están escapándose? Seguro que la audiencia de vuestras mentes privilegiadas agradecerá vuestra opinión. No, el arte se caracteriza, bueno, al menos el que me interesa a mí, por la proximidad. El arte va súper cerca. Ahora, bueno, estamos hablando sin el trabajo delante, pero el arte tiene esta característica. No creo que resuelva mucho. Resolver no, sí que lleva más esta dinámica de identificar problemas, pero luego tiene la proximidad, la observación de muy cerca. Ojalá estuviéramos hablando delante de los escombros o de una intervención de un artista. O sea, la cercanía, la parte del material es fundamental en el arte. ¿Qué te gustaría a ti cuando en una de tus instalaciones la gente que pueda acercarse, qué tipo de reacciones? Es el material, es la belleza del material. El material mismo, que hay gente que llama escombro o basuras, pero cuando lo ves tiene un aspecto muy especial, porque tiene como sin forma, no es geométrico, sino que es redondo. Las montañas, los materiales de construcción cuando están apilados en demolición tienen una forma redondeada de montañas, tal y como caen por la gravedad. Entonces esa forma sin forma es el material, es la experiencia del material, sobre todo. Ese material que al final es árido. Creo que sí. La mayoría de edificios, ¿no?, que haces estas instalaciones son de material pétreo o material cerámico y que, por tanto, una vez triturados, se convierten en árido que se puede utilizar para otras cosas. Quiero decir que, una vez demolido, el problema es qué normas tenemos o qué actitudes o qué rutinas tenemos para seguir trabajando con esos áridos. Nosotros, por ejemplo, ahora mismo en Mallorca tenemos un proyecto de unos arquitectos, son H-Arquitectos, que en un caso que teníamos un edificio existente, estoy hablando de vivienda social, donde el edificio estaba fuera de ordenación, el edificio se tenía que demoler porque no mantenía las alineaciones, ¿no? Y por tanto, la demolición era obligada y en este caso, por ejemplo, la demolición del edificio existente ha pasado por reutilizar el 100% de los áridos en el edificio nuevo. Por tanto, de alguna manera sería una instalación parecida a la tuya, en la que esos áridos, una vez acumulados, luego se meten en una máquina y el nuevo edificio aparece de lo que estaba allí, ¿no? Por eso yo creo que es verdad que la minería puede tener determinadas connotaciones, especialmente hay un montón de problemas colaterales en minas de metales, que sueles tener problemas ambientales de todo tipo, como pueden ser las balsas de decantación.
Pero yo estoy en desacuerdo que el urban mining tenga la misma connotación negativa que pueda tener esa minería, porque esa minería se produce generalmente en otros sitios, en los sitios donde puedes no estar cumpliendo las condiciones laborales, ¿no? O las obligaciones ambientales que estarías cumpliendo en el país donde probablemente está radicada, ¿no?, la empresa extractora. Y en cambio, esta minería urbana, si se produce en nuestro, ¿no?, en nuestro entorno, es una minería local, es una minería que está utilizando unos recursos locales de bajo impacto ambiental. Quiero decir que, al final, no sé si se trata de pasar de blanco a negro, se trata de esta escala de grises, de dónde a dónde puedes pasar, ¿no? No sé si estáis de acuerdo. En el caso, por ejemplo, de Lionel, sé que ellos trabajan con esta recuperación de componentes, ¿no? He visto algunas imágenes en su web como desmontan pavimentos cerámicos o ladrillos que luego ellos venden en su web. And Armeliad, porque estoy hablando con Lara, pero también con Lionel. So, pel que sé, treballeu en aquesta equació que teniu el cost de retirar el component i després teniu el cost d'emmagatzemar el component i ha de ser més barat que el preu de l'objecte nou o del producte nou per poder ser útil. Que és que quan fan aquesta deconstrucció selectiva, no, miren quin és el cost de desmuntar, el cost d'emmagatzemar i si això és més barat que el producte nou, els hi funciona perquè tindrà sortida. So, penso que això funciona en aquesta línia i ara el que està passant és que tenim un augment del cost dels productes a causa del Covid o de la guerra d'Ucraïna. Que llavors ha incrementat el preu de l'acer, el preu del formigó, el preu de la fusta, una barbaritat. No? Per tant, en el moment que tots els productes augmenten el seu valor, in the moment that all the regular products, en el moment en què el preu dels nous productes augmenta, probablement reutilitzar és més fàcil a causa de la diferència de cost que ara fa que sigui més assequible fer això que feu. Sí, és una bona pregunta. La pregunta de l'equació. Potser hauria d'explicar com m'ha arribat en aquest punt. Rotor va començar l'any 2005 com un petit grup d'individus que volien fer projectes junts i hi havia cert interès per aquestes qüestions de la materialitat, els residus, la reutilització. Va començar com una pràctica molt exploratòria. En aquell moment jo no hi era, m'hi vaig unir l'any 2010, però a l'inici es tractava d'entendre els circuits del flux de materials. Una de les meves primeres missions a Rotor va ser visitar 50 obres i preguntar als directors d'obra com gestionaven els residus. I, clar, els encantava parlar de qualsevol altra cosa, però això era una pregunta que els molestava molt. I això va ser l'inici, també vam fer molts projectes de disseny en els primers anys de Rotor. Vam treballar amb materials recuperats o residus, coses que trobàvem a les obres. I en fer-ho ens va sorprendre que reutilitzar materials era com una estratègia subestimada en el sector de la construcció. Ens va sorprendre que estigués tan absent en la indústria de la construcció habitual. A nivell informal o a petita escala, sí que hi havia moltes formes molt, molt interessants de reutilització, però si pujàvem només un nivell dins el sector de la construcció formal, doncs això desapareixia. I per tant,
Des d'aquest punt, doncs, la reutilització es va convertir en un tema de recerca per nosaltres i una de les coses que vam començar al voltant de 2011 va ser l'exploració sistemàtica de totes les empreses que venien materials de construcció de segona mà, responent una pregunta senzilla: on puc trobar materials recuperats al mercat? On són els comerciants? I en vam trobar molts, a Brussel·les, a tota Bèlgica, també vam mirar a França, als Països Baixos, i moltes d'aquestes empreses, de fet, estan actives des de fa una o dues generacions, per tant, no és quelcom nou. No és una política d'economia circular, ja hi era. A França era molt difícil de trobar aquestes empreses. Ningú ens en podia anomenar tres. Estaven sota el radar. I vam fer esforços per documentar aquests actors i donar-los visibilitat a través d'una pàgina web anomenada Opales, opales.eu. És una guia senzilla d'empreses que fan servir materials recuperats. I després també vam esmerçar esforços per augmentar les interaccions entre aquest sector existent i els projectes en aquest àmbit. I vam anar força lluny. De fet, vam haver de escriure especificacions estàndard per als concursos públics, de manera que hi hagués una finestra d'oportunitat abans de l'enderrocament perquè aquestes empreses poguessin anar a recuperar els materials. En segon lloc, ens vam adonar que molts materials que normalment trobem a l'entorn de Brussel·les no resultaven interessants per les empreses que vam visitar. Hi havia una falta d'encaix entre el sistema, el sector de materials recuperats i els materials que ens trobàvem en aquests edificis urbans de la postguerra. I aquest és el motiu pel qual en un cert moment vam decidir fer un spin-off, Rotor DC, de manera que podíem recuperar materials, emmagatzemar-los, vendre'ls. No volíem ser un distribuïdor d'entrada, però en cert moment vam decidir fer-ho així. I això va ser el 2014. I ara, uns anys després, ha crescut i és una activitat força significativa. Tenim 8.000 metres quadrats d'emmagatzematge, molts materials, un equip de 15 persones que hi treballa. I, de fet, quan vam escollir seguir aquesta via, en certa manera vam haver de fer que aquesta activitat fos econòmicament viable en el context econòmic d'avui dia. Per exemple, si tens molt de temps, si tens temps infinit, pots reutilitzar pràcticament qualsevol cosa. Però si vols fer una activitat econòmica a partir d'això, especialment en el context en què vivim, a Bèlgica tenim el 21% d'IVA en els materials de segona mà, el cost de la mà d'obra és força elevat en comparació amb el cost dels materials, llavors has d'actuar amb intel·ligència i escollir els materials que permetin que la teva activitat funcioni, que sigui viable. I així és com vam arribar a aquesta equació, que no és una llei absoluta, però sí que és quelcom que intentem recordar perquè Rotor DC segueixi en peu. L'esforç que invertim en recuperar un material, en emmagatzemar-lo, l'esforç econòmic que invertim ha de tornar a l'hora de vendre'l. És una qüestió senzilla, però que realment marca la diferència, perquè hi ha moltes coses que ens agradaria recuperar, materials que ens agradaria salvar, però ara mateix no podem fer-ho a causa d'aquesta equació. Queden 2 minuts per acabar això, així que
és el moment d'obrir el retorn de paraules en el públic, per si qualcú ens vol fer qualque aportació en aquell sentit. Òbviament, el tema que ens ha quedat pendent des de creixement, com a passa, òbviament, necessària per a una ciutat circular. 2 minuts. Volies dir alguna cosa? 2 minuts. Ah, vinga, ben valent. Hola, bona nit. El tema de la demolició i de com reaprofitem els materials, fins a quin punt la memòria o la nostàlgia ens pot fer ens serveix com a argument per revaloritzar-los? Creieu que això és una bona estratègia? Penso, per exemple, en les rajoles hidràuliques, que era un material que estava totalment desvaloritzat. Va arribar un punt en què es va revaloritzar per un tema merament nostàlgic, de canvi de paradigma estètic, o en aquest edifici en el que estem, que va arribar un moment que va deixar de tenir un ús, se li ha donat una nova funcionalitat i representa que se li donarà una funcionalitat més permanent en un futur. La nostàlgia i la memòria s'hi serveixen com a arguments complementaris al de la sostenibilitat per revaloritzar els materials. És una pregunta interessant, bona pregunta. Ens queda un minut, hem de ser ràpids. Ràpids i concisos. Hi ha un petit... Potser és difícil saber, no? En l'àmbit, per exemple, dels elements amb els que vivim, quin valor ocupa cada aspecte, no? La usabilitat, la memòria, la nostàlgia, tots sabem que on ocupa, però quina, amb aquest esforç avui que estàveu posant datos i proporcions no? I feia pensar la teva qüestió, no? Li preguntaven, vam fer un estudi, algú va fer, preguntava a la gent si se't cremés la casa, no? Què n'agafaries? O sigui, què consideraries que és allò que t'emportaries, que salvaries? I la gent, clar, potser ja la pregunta ja denota, doncs, clar, agafava coses com associades a la memòria, a records, un deia una pedra volcànica que s'havia trobat a no sé on. Intuïm... Sí, clar, nosaltres també treballem quan utilitzem aquests materials que han tingut una vida anterior i intentem reconèixer aquesta vida i no entenent que allà no és només una qüestió mecànica, sinó que allò té uns atributs que considerem importants, però fins a quin punt... això i amb el context de mercat doncs té una consideració, jo em faig igualment que tu la pregunta. Dan, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per la vostra presència. Moltíssimes gràcies a tots.